Hola, bon dia, bona hora a tothom. Per a aquelles persones que encara no em coneixen, el meu nom és Sara i m'agrada xerrar coses de Terrassa, de coses que han passat, de l'art que tenim, d'aquells vestigis de l'època medieval, sobretot de l'època modernista, vull dir, tot el que ha passat a Terrassa, doncs, amb la informació que jo tinc de quan jo era guia i dels llibres que tinc per casa, doncs durant aquests dies, aquestes setmanes o aquesta temporada que hem d'estar tots i totes a casa, doncs m'agrada explicar, així com si fossin petites pinzellades, com un vermutillo d'informació, de curiositats, de les coses que tenen a veure amb la nostra ciutat, Terrassa. Doncs bé, com tots i totes sabem, d'aquí un parell de setmanetes es tenia que celebrar el que és la Fira Modernista de Terrassa i que ha sigut ajornada. Clar, com que no podem anar a la fira, a mi se m'ha ocorregut, doncs llavors, la fira que vingui a nosaltres. Podem fer activitats, podem fer coses que d'alguna manera ens ajudi a compartir aquest esperit de fira, de festa, i fem cosetes, proposem coses, activitats, petits reptes, com diuen els meus bessonets, per poder disfrutar i gaudir la fira modernista, però a casa, tots i totes tranquil·lets, però participant a la festa. I una de les primeres coses que se m'ha ocorregut és d'anar pensant com podem arreglar el nostre cap. Per què? Doncs perquè a l'època modernista, tant els homes com les dones portaven sempre alguna cosa al cap. Algunes coses eren per protecció i d'altres eren per estètica. Per exemple, els senyors, els homes obrers, sempre portaven una gorra. Allò, per distinció, no? Els grans, gorra. Les dones que treballaven a les fàbriques sempre havien de portar això, un mocador en el cap, que se'l posaven a l'hora de treballar per protecció. Per què? Doncs perquè com que treballaven en el món tèxtil, totes les màquines funcionaven amb una sèrie d'embarrats, així com unes corretges que anaven connectades a la màquina, i d'aquesta màquina aniria tota una sèrie d'elements que anirien connectats a la màquina de vapor. I això feia que constantment aquelles corretges estiguessin així en moviment, i si alguna senyora que els agradaven tenir el cabell llarg s'acostaven sense un mocador, què podia passar? Doncs que el cabell se li enganxés i tindríem un drama. Després tenim els senyors ja més, que ja no són obrers, que són de la burgesia, que portarien sempre un barret. Així, hi ha de diferents mides, no? Aquest és el que he agafat a casa, però portarien de tot tipus de barrets, de complement, no? Perquè així també es protegien del sol. Era una senyal de distinció que aquests senyors, aquests cavallers portarien. Vaig fer un taller en el Museu Tèxtil d'Indumentària i ens van donar això, que és molt eloqüent. Veieu com tota era la indumentària, amb aquests diferents barrets, des de l'obrer, aquí ja tindríem allò més al pagès, fins a, aquesta burgesia industrial que us he comentat. I després estaven les senyores. Les senyores portarien un barret, perquè sí, s'havien de protegir del sol. Tindrien, per exemple, algunes, depenent de l'època, podrien portar aquestes pameles, així que es protegirien, no els donaria el sol, perquè clar, era molt important que tinguessin la pell molt blanqueta, no? Per això sempre anaven tapades aquí, fins aquí, també portarien guants. No estava ben vist que una persona tingués allò, el morenito, no? Que moltes vegades quan arriba l'estiu tothom ho vol? Doncs no, aquestes senyores sempre així, ben tapadetes, podrien portar tot tipus de floritures, de decoració. Vull dir, si teniu un barret així a casa, doncs li podeu posar, flors de roba, si teniu flors naturals, doncs també, i complement, o de paper, i podeu dibuixar. Perquè és una idea, també. Aquesta era una mica l'evolució de la roba de les dones, no? Des de més tapades, a cada cop, més destapadetes, la gran alliberació de fora cotilles, vull dir que això ja va ser una gran revolució. Doncs res, us proposo que com a primera activitat comenceu a buscar alguna cosa pel cap per ja començar a gaudir-ne allò del que és la Fira Modernista. Doncs vinga, fins a la propera, que us proposaré un altre repte. Adéu!